No, Blanca, però ja no pots anar dient coses perquè clar, si avui comencem el programa recordant el primer infantil de TVT, el Bròquil. Una pregunta per fer-nos? No. Una cosa. Sí. Què ens portaran els Reis? A nosaltres? Ah, no ho sabem, el que ens portaran. Nosaltres hem fet una carta. El que passa que nosaltres hem demanat, eh? Per demanar que no quedi. Hem fet tela. Jo, si vols, et dic un parell de coses que he posat a la carta. Home. Sembla bé? Sí. Però no t'ho copiïs, que llavors potser te la porten a tu i no me la porten a mi, eh? Jo ja sé el que vull. Jo he demanat la Barbie... Aquest noi se'n riu de tu, eh? Que veus, que se'n riu de tu. I llavors he demanat també un tocador per maquillar la Barbie. No sé si m'ho portaran, eh? No ho sé, tu, perquè... Això, bueno, potser és molt femení, no? Home, però a mi m'agrada, també hi ha tant en jugar mines. Està bé. Doncs jo demanaré un cotxe. Què et sembla? Un cotxe de carreres? Sí, un cotxe de carreres. Un tractor? Un tractor? Un tractor. I tu què demanes? Jo demano una pilota de rugby i un casco. I una pilota de rugby i un casco? Sí? I ens queden, en aquests moments, ens queden... Vols fer alguna pregunta més? Ah, no. Millor, perquè comencem. Els pressupostos de la Generalitat per l'any que ve preveuen invertir 300 milions de pessetes per fer obres d'adequació a l'antic vapor aimerí que Mati Jové, seu del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. L'Ajuntament ho considera positiu, però recorda que la meitat dels diners provenen de la Unió Europea. L'any que ve la Generalitat també invertirà 300 milions en el Pla de les Fonts. L'equip de govern municipal creu que servirà per desenvolupar aquesta zona i integrar-la en la ciutat, però no tindrà gaire cost per a l'administració catalana, ja que recuperarà els diners invertits a través de les quotes d'urbanització. Tampoc no hi ha cap previsió per començar a fer l'any que ve els instituts d'ensenyament secundari Montserrat Roig al carrer Cervantes ni al de Camparellada, que havien d'entrar en funcionament el curs que ve, de manera que continuarà la situació precària dels alumnes que hi han d'anar. El centre de dia per la tercera edat de la Maurina és una altra vella promesa de la Generalitat, per la qual no hi ha diners en els pressupostos de l'any que ve, tot i que fa anys que l'Ajuntament li va cedir els terrenys. La SECOT va aplegar a professionals del món de l'estètica en motiu d'un acte d'homenatge a Àngela Barrachina, pionera del maquillatge corporal, el primer que es va fer als anys 50. L'acte el va organitzar el Gremi de Formadors en Tècniques Aplicables a l'Estètica, Greform, i van assistir el seu president, Josep Bonet, José Luis Fernández, director de l'Escola de Perruqueria Gala, i Antoni Blanchard, director de la revista de maquillatge Entre Nosotras. Blanchard va parlar del futur de l'estètica, que cada cop s'entén més com a concepte de salut. La sessió va comptar amb un passi de models de maquillatge de fantasia, l'entrega de diplomes a les alumnes dels diferents cursos de quiromassatge, estètica professional i aplicada, i el lliurament de medalles al millor projecte empresarial, a la vocació i al millor treball de curs. Hola, què tal? Soc Pere Gibert. Vaig entrar a Televisió de Terrassa, l'antiga TVT, l'any 98, i vaig estar-hi durant 7 o 8 anys, fins que vaig marxar a la xarxa de televisions locals. Un temps després he acabat per muntar la meva pròpia productora audiovisual i vaig una mica per lliure. I vaig començar gravant notícies, reportatges, amb un càmera que es deia Sergi, la primera peça la vaig fer amb ell. Recordo que el primer stand-up, o sigui, la primera presència a càmera en un reportatge, la vaig fer dalt de la xemeneia de l'Avinguda Àngel Sallent, la de l'antiga Bòbil Almirall, i el vaig fer des d'allà. Era un reportatge de Terrassa vista d'ocell. Hem arribat a la xemeneia de la Bòbila Almirall. Des d'aquí podem veure una panoràmica espectacular de Terrassa. I a partir d'aquí va anar tot rodat. Vaig presentar els informatius, presentava els especials de les eleccions i molt carrer. El Ratolí Balín és un dels personatges que forma part de la trajectòria de Neptuno Films, una empresa terrassenca que es dedica a la producció de dibuixos animats i aquest any ja celebra una dècada d'història. Hola, Balín. Què tal? Llavors vaig viure el naixement de la Ràdio Municipal de Terrassa, que va ser una etapa molt xula en la que tots vam començar doncs, a fer els butlletins, els informatius, els programes també matinals. Vaig fer el matinal 2 anys amb la Marta Casagolda, vaig fer un programa de cultura amb la Montse Grifol. I aquesta etapa, la de la ràdio, la recordo especialment intensa. Marta Casagolda, periodista. Va estar a Canal Terrassa del 2001 al 2006.
Actualment treballa a 8TV, el programa del Cuní, el 8 al dia. Jo el que recordo és que quan estava a la universitat, la Marta Añé em va dir, mira, que a la ràdio municipal necessiten alguna persona per anar a fer de becari, per anar a fer un cop de mà en el programa que feien a la ràdio al matí, que era el dia d'avui. Diu, hi ha un noi, que era Pere Gibert, és, vaja, que necessita algú que li faci un cop de mà. Que, bueno, moríem de la son i passàvem fatal perquè les entrevistes queien i a última hora havien de sortir, les improvisaves, tot el que passa a la ràdio, qualsevol, sigui gran o petita. Aquella etapa la recordo això, amb mala llet a primera hora del matí, però que després, a mesura que anava passant el matí, es convertia en bon humor. I el moment en què acabàvem el programa, que era a les 9 del matí, quan tothom arribava, nosaltres ja portàvem un parell d'hores funcionant i bé, aquest va ser l'inici. Aquesta va ser l'arrencada. Recordo moments així més durs. Recordo especialment el programa que vaig haver de fer en el que s'informava de l'atemptat d'ETA al regidor de Viladecavalls del PP, Francisco Cano, que portava poc temps i em van plantar allà davant de la càmera a fer aquest especial i el recordo especialment dur. Bona nit. El Palau de Justícia de Terrassa serà una realitat en un termini de 3 anys i mig, com a màxim. I després ja vaig passar a presentar l'informatiu. Primer, era un informatiu gravat, això ara ho podem dir, però fèiem com si fos un fals directe, per tant anàvem sota segur que si t'equivocaves a l'hora de llegir alguna de les entradetes podies rectificar, però després sí que va ser en directe i dels moments dels directes sí que en recordo, tinc bons records, amb el David Marcet fent els esports i sí, d'aquella etapa molt bé. Hi havia nervis perquè sobretot estrenàvem com el nou set, que era que es feia a la redacció i es veia la part de darrere en vidre, vull dir que era real, que molta gent a vegades el que es pensa és tens darrere una pantalla, un plasma, i no és real el que tens darrere, però en el nostre cas sí, era la redacció real. Aleshores era, en aquell moment recordo, ara m'han recordat, que fèiem despenjar tots els telèfons, sempre en deixàvem un per si trucava algú i hi havia alguna emergència, però fèiem despenjar tots els telèfons de la redacció perquè si sonava es colaven els telèfons sonant. O si entrava algú molt eufòric o hi havia algun crit, això havia passat algun dia d'algun crit o algun moment així i tu estàs fent l'informatiu en aquell moment en directe. Moltes gràcies per la seva atenció i fins demà, que passin una bona nit. A banda d'informatius també especials. Els de Carnestoltes, en recordo alguns, acabava plena de confeti, els Reis, alguna cavalcada de Reis, i algun inici de Festa Major, que em penso que l'Oriol Carreras ho feia per la tele i jo paral·lelament ho feia per la ràdio. Marta, com ha anat el dia d'avui? Doncs començarem, malauradament, com ja portem alguns dies, en concret sis, parlant de la guerra. Ell és avui amb nosaltres per explicar-nos la seva experiència en pròpia carn d'aquest rodatge del mar a l'Hospital del Tòrax. Pere, bona tarda. Hola, què tal? Com anem? Molt bé. Com es viu un rodatge d'una pel·lícula així amb un cert pressupost i dirigida per Agustí Villalonga, un director certament molt consolidat? Home, un rodatge sempre és avorrit, no? Perquè és tot un procés tècnic. És un procés... Sempre m'ha tirat més el tema de programes, el tema del cinema, el tema de fins i tot publicitat, ficció, que no estic també en el que és informatius. Però a la tele m'han donat l'oportunitat de començar a fer treball en l'àmbit audiovisual i vaig agafar el que se m'oferia en aquell moment, que eren sobretot informatius i periodisme pur i dur. De fet, vaig acabar sent cap d'informatius a la tele. Sí que és veritat que quan em van cridar de la xarxa de televisions locals per anar a treballar allà va ser per fer temes de programes i m'hi vaig sentir molt còmode. D'aquí vaig plegar de la tele perquè vaig passar ja a TV3 amb el Cuní a fer els matins i que feia de reportera, però al cap de 2 anys, jo diria, vam rebre la proposta, un encàrrec, per fer un programa per fomentar la participació ciutadana i aquell programa es deia Fòrum 2.0.
Bona nit i benvinguts a Fòrum 2.0. Com saben, la participació ciutadana és el tema central d'aquest programa. I el va ser un projecte interessant. Ella estava com a presentadora, la primera vegada que estava sola moderant un programa en públic, amb un seguit de convidats, on podien intervenir, on podien fer arribar les seves propostes i una manera d'apropar juntament amb la ciutadania. I fins aquí doncs, el Fòrum 2.0 d'aquesta setmana. Estem a la Nacional 150, és la 1 de la matinada, i els Mossos ja controlen els nivells d'alcoholèmia dels conductors que passen per aquesta carretera entre Terrassa i Sabadell. Recordo un especial també, bueno, curiositat, la gravació que vam fer amb l'Albert Roma, càmera també de la tele, que va ser el primer control d'alcoholèmia que feien els Mossos d'Esquadra a Terrassa. I mentre estàvem gravant el reportatge, i crec que estava jo fent allò alguna intervenció a càmera, es va gravar com un cotxe en aquells moments es donava la fuga, no? Que l'Albert i jo ens vam quedar, ostres. Jo recordo atacs de riure a totes dues bandes, tant a la ràdio com a la tele. A la ràdio, l'Eva i el Jordi havien de tenir a punt la sintonia per pujar-la sempre, perquè quan llegíem titulars amb el Pere Gibert ens havien arribat a agafar alguns atacs considerables. I amb tele igual, perquè després compartíem amb el David Mercet, que feia els esports, i allà era, clar, allò era en directe, i el moment del comiat, acabàvem sempre amb els esports, i el moment del comiat o de dir-nos qualsevol cosa era horrorós, de no poder mirar els ulls a l'altre, que hauríem pensat que aquests dos es porten fatal, perquè si no ens venia l'atac de riure. Gràcies, David. Nosaltres ho deixem aquí, ja saben que tindran més informació en properes edicions. Gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una bona nit. Adéu-siau. Gràcies a tu, Marta. Passem a la Publi, del passat. Una segona porqueria! Fuerza, disciplina, amistad! Sí, sí, sí! Te'n recordes? Terrassa ja és a segona i la ràdio municipal continua cantant els gols. Ai, quins temps, qui pogués veure aquell Terrassa. Amb nosaltres. Tots els partits del teu equip en directe pel 95.2 de l'FM. Ràdio Municipal de Terrassa, el 95.2 de l'FM. Juga amb nosaltres. Perquè aquest senyor, aquest noi, va fer una corrida... Ep, aparteu les criatures! ...fa 15 dies a la Monumental a Barcelona. Ai, no, que parlen de toros. Fue bien, dentro de lo que cabe fue bien. Además, los tres... Fue un espectáculo, ¿no? Porque, bueno, los tres estuvimos bien, yo corté una oreja, ¿no? ¿Tú coneixes a maestros com, per exemple, no sé, el Solín, que ara se'n ve al cap, o el Rivera, un d'aquests? ¿Tú coneixes aquestes persones? Sí, sí, porque, bueno, normalmente cuando estamos fuera de lo que es la temporada, cuando estamos en invierno y empiezan los tentaderos, pues siempre te topas con ellos, ¿no? Y sí, conozco bueno, a todas las figuras, ¿no? De haber torreado en el campo con ellos y algún festival. Y sí, bueno, siempre hay que tratarlos de maestros, ¿no? Porque aunque sean compañeros en la plaza, pues ellos se merecen todo el respeto, ¿no? Porque, bueno, estar donde están ellos, eso es lo máximo, ¿no? Pues aniré a la piscina de colònies, potser, i... Aniré amb a Vacarisses, per allà. Anar-me'n amb els amics i anar-me'n de vacances. Sí, anar a la platja, no sé, fer de tot per aprofitar que són de vacances. Sí. Anirà a Canàries amb la seva àvia, els seus pares, la seva mare, i després on aniràs el mes que ve? No, i on aniràs el mes que ve? On aniràs? On aniràs? A l'Esplai. A l'Esplai tot el mes. Y al río de Beceite y a Canarias. Estudiando un poco, jugando y pasándomelo bien. Yo estaba todo el rato en la calle. Irme de vacaciones, hacer los deberes de vacaciones y ya jugar con mis amigos y jugar al fútbol, que es lo que más me gusta. ¿Os heu apuntat a alguna activitat esplai o colònies? Yo. Al del Curall. Yo no, yo me voy a la piscina y vas que te mata. Yo no, yo juego en el Camboada a fútbol y voy a... Carai, ningú parla de videoconsoles, ni mòbils, ni tablets... Ai, calla, que no existien. Ai, pues no lo sé, ahora mismo no me lo planteo. No lo sé. Això, doncs, fins dilluns, a reveure, i no us perdeu el No t'ho perdis. Fins ara.
Per molts anys que anava a Terrassa, que una bona celebració. Per molts anys que anava a Terrassa, que siguin com a mínim 30 anys més. Moltes felicitats, vull dir, perquè és una televisió que cada cop es fa més gran i és més interessant, només amb gent com vosaltres, que sou de conya, i res més, vull dir, que vols que digui més. Moltes gràcies per tot. M'encanta, m'encanta. Per molts anys m'encanta el Canal Terrassa, lo faig molt bé i estic contentíssima. Bé, doncs sembla que ja porteu 30 anys emetent, cosa que em sembla increïble, perquè jo recordo quan un dels programes pilot ja vaig anar amb la guitarra, encara tenia una mica de cabells, encara no m'havien fet el capgròs. El capgròs ja té molts més cabells que jo, o sigui, imagineu-vos a cantar un parell de cançons i després, doncs, de tant en tant, m'he deixat caure pels vostres estudis. I realment 30 anys són molts anys i us felicito per aquesta manera de suportar les dificultats del temps i de les circumstàncies. Miquel, va, que marxem. I espero que continueu. Anem tirant, doncs, eh? Encara molt de temps. Vinga, va, i fins la setmana que ve. Quedant callos i calps, però trobant-nos de tant en tant.